La sauna criogènica és una nova teràpia que té beneficiosos efectes analgèsics, antiinflamatoris, regeneratius i antidepressius. Consisteix en estar 3 minuts de temps dins d'una sauna amb un gas de nitrogen a una temperatura de menys 180 graus centígrads. Una de les virtuts és que calma el dolor i també després de l'exercici físic fa una recuperació molt ràpida del to muscular. La ràpida baixada de temperatura desencadena la generació d'endorfines, serotonina, dopamina i diverses hormones que tenen efecte analgèsic i antiinflamatori. I el resultat és més benestar. En aquest cas d'aquest pacient, quan hi ha dolor, es té que buscar diferents solucions i la sauna criogènica pot ajudar com una teràpia més a poder alliberar aquest nervi que està atrapat entre una vèrtebra, que és el que produeix el pinçament, la inflamació i el dolor. Llavors, si amb el fred de menys 180 graus es fa una vasoconstricció, possiblement pugui alliberar el nervi i calmar el dolor perquè s'ha desinflamat. El fisioterapeuta Marc Cram ha apostat per aquesta teràpia perquè pot ajudar amb moltes patologies.